Sense periodistes no hi ha periodisme. Sense periodistes no hi ha periodisme. Sense periodistes no hi ha periodisme. Des de la Unió de Periodistes Valencians el que volem és denunciar que assistim al desmantellament del sistema comunicatiu valencià. Estem assistint malauradament a una nova onada d'acomiadaments als mitjans de comunicació. Per tant, volem exigir a les empreses periodístiques que aturen els acomiadaments perquè sense periodisme no hi ha democràcia, però és que sense periodistes, òbviament, tampoc pot haver periodisme. Gràcies a totes i a tots, òbviament, per haver vingut en un moment tan greu de crisi per al periodisme. Per tant, volem també aprofitar per a demanar a la Generalitat, al Govern valencià, un pla d'ajudes públiques vinculades, òbviament, al manteniment dels llocs de treball. És a dir, som un sector fonamental, un sector essencial, tal com va ser declarat durant la pandèmia, però que ara mateix pateix una crisi molt greu i, per tant, entenem que des de l'administració pública s'hauria d'implementar, igual que s'ha fet amb altres sectors, un pla d'ajudes específic, però, com dic, vinculat al manteniment dels llocs de treball. Des de la Unió de Periodistes volem defensar els llocs de treball i les fotoperiodistes, que la majoria són falsos autònoms, mal anomenats freelance, i altres encara romanen en les plantilles dels mitjans de comunicació per unes condicions de precarietat absoluta. La seva tasca és essencial per a la ciutadania, per a la llibertat d'expressió i per a la democràcia. Necessitem mitjans de comunicació forts i mitjans de comunicació que compten amb fotoperiodistes.